encerts i les seves errades, evidentment, com qualsevol. Però, com dic, ni els directius, els dirigents, ni els aficionats, ni la pròpia ciutat es mereixen que el club perda la categoria per qüestions no esportives o que s'acabe el bàsquet d'elit a Gandia. D'altra banda, també som conscients que poden, de fet, hi ha altres clubs en una situació difícil, però tots hem de reconèixer que el Gandia Bàsquet està en l'elit i que això ens ompli d'orgull. Per això nosaltres el que demanem és que l'Ajuntament es comprometa fermament a buscar una solució raonable, però al mateix temps urgent, que assegure el present i el futur del bàsquet de la ciutat. No només el present, sinó també fonamentalment el futur. I li demanem al mateix temps també a la directiva del Gandia Bàsquet que plantegi de manera clara i de manera realista també la situació del club, també actual i futura. I que no es limiten els dos a buscar parxes perquè probablement estem davant d'un problema estructural i no un problema merament conjuntural. I això també és important a l'hora de la búsqueda d'aquesta solució. A nosaltres ens agradaria, i l'hem deixat clar, ja ho hem fet en alguns llocs, però tornar a dir-ho ara, que aquest suport al Gandia Bàsquet també fos extensiu a tots els clubs de la ciutat, a tots els esports presents, així com als esportistes d'elit, que reben ajudes realment insignificants per part de l'Ajuntament i, per suposat, i de manera prioritària, si és que haguem de prioritzar, a l'esport de base i a l'esport de salut. I per això també proposem que s'obri un debat entre tots els interessats, entre totes les parts, per poder assolir fórmules que siguin mínimament satisfactòries. Però en aquests moments és important donar-li una solució al Gandia Bàsquet, que, com dic, ha passejat el nom de la ciutat per tot l'estat espanyol, i a tots ens agrada estar en els moments d'alegria, en els moments dels triomfs. I és important, i a més és just, que se li doni una solució perquè part de la culpa d'aquesta situació la té l'Ajuntament. Com bé sabeu, el principal sponsor de l'equip era Aigües de València, una empresa que ha estat recentment adjudicatària de nou per 25 anys de la gestió de l'àuia a la ciutat i que ha aportat un cànon anticipat de 55 milions d'euros en els que, per suposat, entenen que ja estan incloses les despeses o les possibles aportacions per a l'esponsorització del club i que això, després de l'aportació del cànon, ja li pertocava a l'Ajuntament de Gandia. Per tant, també, sempre des del nostre punt de vista, també la sacietat